And my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek. When we're out together dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven. And the cares that hung around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak. When we're out together dancing cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak. But it doesn't boot me half as much as dancing. Dime, cariño, espera tu momento, es para que es que no te sé. Mamá, ¿on estás? La chiqueta ha de berenar. És que estava ballant. Sí, però estic fins al cap de treball. No patisques, filla, que ara vaig. Carry me through to heaven. I'm in heaven. I can't matar. I can hardly speak. And I seem to find that happiness I see. When we're out together swinging cheek to cheek. Li ha donat llet polies? Sembla mentira, mare, no hi l'ha acudissat ni un moment. Per cert, podria planxar-me la roba de la xiqueta? Què estàs llegint? Estic buscant treball, cariño. No trobe lo que busque, quina barbaritat. I quin treball estàs buscant, iaia? Precisament d'això vull treballar-te, iaia. Però tu ja en tens a mi, sóc la teua neta. Vaig a crear una associació de iaies tot arreu. Perquè no vull iaies sense net ni net sense iaies. Segur, una iaia és una iaia. Sí, ya sí.
niñez, para el carrer mayor, ¿vale? Aquí no es donde he sido. Estás bocha, yaya. ¿Por qué? ¿Tú no pases día de mes? La yaya también vale estar guapa. Yaya, parín, ¿por qué se les arrugues? Ay, cariños, esos son señales de vida. De libre y de no libres. ¿Tú siempre has estado igual de mayor? ¿Yo? ¿A quién sant? Yo era muy guapa. ¿Y es aquesta señora? Esta señora es una amiga de la yaya. De quan el iaio i la iaia se n'anarem a treballar a França. I això és en Benidorm, que ja m'ho sé. Sí, carinyeta, això és Benidorm. I aquest era el iaio. Xica, parint. Però que riqueta bonica tens la teua nena. En dos dies, xica, de fet una dona. Que, a veure, em tens de sentir com. A veure què us conta. Toca, vés-te. Adéu, adéu. La iaia t'ajuda que te tinc preparada una sorpresa. Una sorpresa? Ja ho veuràs, ja. Però vostè creu que aquesta és la manera d'educar una xiqueta? N'hi ha tres maneres de fer les coses. La correcta, la incorrecta i la meua. I la seua és consentir-la? Jo he educat els meus fills com millor he pogut. Ara et toca tu educar els teus. I a mi, deixa'm fer-la feliç, carinyo.
singular sensation every little step he takes. One thrilling combination every move that he makes.